Una altra possibilitat molt interessant de Trello és que podeu connectar-lo amb el correu de Gmail. En aquest cas sí que està circumscrit només a Gmail i vos obliga un poquet a usar aquest correu en comptes de l'institucional, però bé, si utilitzeu Gmail o Gcloud podeu fer servir esta passarel·la que connecta el Trello amb el correu. És una manera molt còmoda de treballar perquè el que ens permet és enviar qualsevol cosa que vinga per via de correu i enviar-la a Trello i convertir-la en una tasca. Ara veureu com, una targeta. Per exemple, en este tauler que tinc ací, vull que el meu correu de Gmail puga contactar. Com ho faig? Vinc a Show Menu, faig clic en More i ací tinc Email to Board Settings. Simplement fent clic ací, el que em donarà és una adreça de correu electrònic. I ara veureu. La primera cosa és configurar on volem que apareguen els correus que ens autoenviem a Trello. Doncs normalment aniran a la llista de coses pendents i la posició que els posarem és al fons o, si volem, en la part superior. Com vulgueu, això cadascú que s'ho configure com veja. En aquest cas el que és interessant és esta adreça. La copiem. En Gmail crearem un contacte. Creem el contacte i l'adreça electrònica la peguem així. Ja tenim el nostre contacte creat i serà este contacte el que utilitzarem per enviar correu. Per exemple, m'ha arribat este correu que implica una faena i vull convertir-lo en una targeta. Tinc dues possibilitats, o anar a Trello i crear una targeta i posar les dades que considere, o autoenviar-me el correu a Trello. Com ho faig? Vinc a reenviar i en reenvia i en els destinataris afig el nom que li he donat. En aquest cas, este és el nom, i l'envie. Un poquet més tard comprovem que efectivament en la llista de faenes pendents se'ns ha afegit una nova targeta i si fem clic observarem que tenim el correu reenviat amb els fitxers que hi havia adjunts en el correu, etc. i no hem hagut d'incorporar ni una sola informació al Trello, l'ha recuperada des del correu. Després ja podem canviar el títol, podem canviar la descripció si no volem tindre tot el correu, el que siga, però és una manera molt còmoda d'anar desviant tot el flux de treball des de Gmail a Trello.